Soc la Mercè Cuixart Segundo, soc enginyera aeroespacial de formació i soc gestora de projectes d'innovació i transferència tecnològica del sector espacial. Em dic Adrián Fernández i vaig estudiar enginyeria informàtica a la UPC, psicologia a la UB, intel·ligència artificial a la Pompeu Fabra i actualment estic fent un doctorat en intel·ligència artificial i neurociència a la Universitat de Radboud, a Holanda. Soc l'Alejandro Guerra, soc enginyer aeroespacial i treballo en tasques de desenvolupament de negoci al sector espacial. És haver tingut l'oportunitat de conviure 24/7 dintre l'ambient de les tesis internacional, intercultural i interdisciplinari de la ISO, perquè per mi és la manera d'entendre no només l'espai, sinó molts més aspectes d'aquesta vida. El més valuós que he après en aquest SSPI és que l'espai és de tots i que l'hem de cuidar, i això implica col·laboració. Col·laboració entre països, de gent que pensa de manera diferent, que parla diferents llengües. D'una banda, ens ha donat una coneixença molt àmplia de tot el que conforma el sector espacial, ja sigui de l'enginyeria, la política, el dret, les humanitats, les relacions internacionals. Però d'altra, i potser el més important, són totes les connexions i els enllaços que hem fet amb els nostres companys arrel de compartir els mateixos espais durant 2 mesos i mig. Estar rodejada de gent tan bona, tan top, en el teu dia a dia, perquè aquesta sensació de vegades et fa sentir molt petita, però a la mateixa vegada et sents molt gran perquè formes part d'aquest grup de persones. Has de saber gestionar el teu temps i les teves emocions de manera intel·ligent per poder continuar. Definitivament, seguir el ritme. És un programa que està ple de classes, activitats, és molt intens. Per mi, qualsevol persona, sigui del perfil que sigui de l'edat que tingui, mentre tingui ganes de viure una experiència totalment nova, totalment desafiant, relacionada amb l'espai, és el vostre lloc. Et permet conèixer molta gent del sector que té interessos similars i està ben posicionada i a més, en 2 mesos que estàs allà, no només fas contactes, sinó també fas amics, que és molt més important. Jo recomanaria fer l'SSPI a qualsevol persona que sigui apassionada per l'espai, independentment del que hagi estudiat o del que hagi treballat en un passat. És una experiència que et farà créixer a nivell acadèmic, professional i personal. Ja trigues a apuntar-te a la nova convocatòria de beques New Space Catalonia. No t'ho pensis més i apunta't ja a les beques New Space Catalonia. Apunta't a la nova convocatòria de les beques New Space.